Soc Reme Giner Llorens. José Luis Giner Borrull. Soc neta de José Giner Gassent. Mabel Giner i soc neta de José Giner Gassent. Era natural de Beniopa, més conegut com a Pep de Lluïssa. Que el van afusellar el dia 31 d'octubre a les 6 de la matinada a ells junt a 19 presoners polítics més. En aquest moment la presó provisional de Gandia estava ubicada en les escoles pies. I en la mateixa escola Pia es fan un xuit sumaríssim i... Ma abuela contava que el meu avi anava en una camisa broxa hasta el coll, que els verdugos li eixien per dalt del coll de la camisa i en el cap li feia aixina. Segons contava ma abuela, que ell portava una camisa blanca i portava tapat hasta ací. Però li se veien les moraures, es veien per baix. I que només li feia queixina i que li va arribar a fer això. Que no hi ha res més bonic que viure en llibertat. ¿Vale? Això és el més bonic i el més gran que n'hi ha en aquest món. Que avui en dia veig una oportunitat per poder-los trobar i, conforme diuen els meus germans, és una altra etapa de la nostra vida. No es trata de buscar culpables ni de buscar revanxes. No es trata d'això. Ho he dit antes, es trata de poder tancar una pàgina, en aquest cas de la meva família. Va més començar pel fusillament i ara estaria ideal que pogueren trobar els cossos de totes les persones que estan enterrades ahí i pogueren donar-los una sepultura mitjanament digna. El que està passant ara al cementiri de Gandia és un abans i un després. No buscar revanxes, no enfrontar-te a ningú, viure en tranquil·litat, en llibertat. Es tracta d'això.